Benvinguts. La pandèmia ens va obligar l'any passat a cancel·lar les jornades de cultura popular, encara que la tecnologia ens permet continuar-les en un format diferent. Les jornades estan organitzades per la Federació de Colles de Ball i Cultura Popular d'Eivissa i Formentera, amb la col·laboració del Consell d'Eivissa i enguany també amb entitats com, per exemple, l'Institut d'Estudis Baleàrics o aquest any la Cofreria de Pescadors d'Eivissa. La 20a edició es titula De la mà cap a la mà. Dins les jornades de cultura popular és moment d'escoltar, de gaudir de la conferència d'Aniol Esteban. Es titula La mà balear com a referent mundial de la conservació marina. Aniol, molt conegut també a les Illes, és director justament de la Fundació Marilles i també biòleg marí i economista ambiental. Durant més de 15 anys ha desenvolupat la seva feina professional al Regne Unit i des de fa uns anys viu entre altres on també fa molta feina per la preservació del medi marí. Hola, bon dia. En primer lloc, agrair als organitzadors d'aquestes jornades que ens hagin convidat a fer aquesta presentació sobre com transformar la mar de Pitiüses en un referent mundial de conservació del medi marí. Jo soc Aniol Esteban, soc el director de la Fundació Marilles, una fundació sense ànim de lucre que treballa per fer de la mar Balear un referent mundial en conservació del medi marí. Per això, avui vinc a parlar-vos de com podríem fer això per Eivissa, quines estratègies i quines intervencions podem seguir per fer-ho, i l'última part de la meva presentació se centrarà sobretot en el context actual en el que estem i com podem alinear la recuperació econòmica i la inversió de fons europeus amb la conservació del medi marí. Així que dos missatges principals amb els quals m'agradaria que us quedéssiu avui d'aquesta presentació. Un és que és possible i tenim una gran oportunitat de transformar la mar de Pitiüses en una de les més ben conservades de la mar Mediterrània, en un referent, en un far que il·lumini a la resta. I l'altre és que podem sortir de la crisi econòmica millorant l'estat de la mar i la costa d'Eivissa i Formentera. Jo ara ja fa uns 3 anys i mig que estic vivint a Balears i ja he après que quan a Eivissa o a Formentera us parlo del terme balear, doncs ja desconnecteu. El que us interessa és el que està més proper. El mateix em passa a Menorca. Si a Menorca, en el moment en què diem la paraula balear, doncs ja no m'interessa, ja no va amb mi. Però el que sí que vull deixar clar és que tot el que us presentaré avui podria ser d'aplicació i és d'aplicació a la resta de les Illes Balears, perquè afortunadament estem en un arxipèlag que compta amb una mar que està en bon estat comparat amb el que tenim a la resta de la Mediterrània. I això s'ha d'aprofitar. Evidentment, no tenim una mar tan guapa com la que teníem fa 50 anys o fa 30 anys. Les coses han anat a pitjor en una gran majoria dels àmbits. En alguns altres pot ser que hagin anat a millor, però val a dir que respecte al que tenim a la península Ibèrica o el que tenim a la resta de la Mediterrània, Balears, Eivissa, Formentera, encara gaudeix d'una mar en molt bon estat. Així doncs, començaré primer per explicar-vos qui és la Fundació Marilles i què és el que fem per intentar aconseguir aquest objectiu que no és només de la Fundació Marilles, sinó que és un objectiu comú compartit per molts de vosaltres i per persones, empreses, administracions, de tota mena. Convertir la mar d'Eivissa i de Formentera en un referent mundial. És un objectiu que vam plantejar fa 5 anys. Nosaltres, com a fundació, fa 3 anys que ens vam establir. De fet, l'acte fundacional el vam fer a Eivissa, precisament, el juliol del 2017. I abans del 2017 vam estar venint a fer una mica d'investigació. Jo vaig estar al càrrec d'aquest estudi, un estudi sobre pressions, sobre amenaces, sobre oportunitats, un estudi amb el qual ens va permetre entrevistar-nos amb molta gent de totes les illes, de tots els sectors. Vam parlar amb pescadors, amb investigadors, amb administracions, amb ONGs, amb sector privat, per plantejar-los la idea de treballar plegats per millorar la nostra mar
i el resultat i la receptivitat que vam rebre va ser molt positiva. Això va succeir entre el 2015 i el 2017 i un cop vam veure aquesta reacció tan positiva per part de la societat, d'Eivissa, de Formentera, de la resta de les illes, doncs vam decidir establir la Fundació Marilles. La Fundació Marilles, com veieu en aquest logo, doncs el que vol és connectar una mica les illes a través de la seva mar i fer d'aquestes illes el referent mundial en conservació del medi marí, com ja hem repetit ja unes quantes vegades. Aquí teniu la nostra web, marilles.org, on trobareu moltíssima informació sobre coses que potser durant aquesta xerrada no podré entrar en detall, però que us puguin semblar interessants. Doncs a marilles.org podeu trobar més informació. També a les nostres xarxes socials tenim una newsletter que enviem només un cop al mes, o sigui, no bombardegem, amb moltíssima informació. Allà trobareu informació sobre projectes, trobareu opinió, trobareu dades i és un recurs d'informació sobre la mar que pot ser molt útil i us animem a apuntar-vos. Bé, un aspecte important a dir respecte a la nostra missió i la nostra visió és que creiem que és important i que és viable reconciliar prosperitat econòmica i ecosistemes marins i costaners amb un excel·lent estat de conservació. Per què dic que és important i viable? Bé, perquè el món de l'economia i el món de l'ecologia són dos mons que no s'han entès massa bé en general. Per què? Perquè el desenvolupament econòmic en general s'ha fet a costa de la destrucció del medi natural. I això ens porta a situacions com les que estem vivint ara d'emergència climàtica o d'una pèrdua de biodiversitat galopant que pot estar i està directament relacionada amb pandèmies com la que estem vivint avui en dia. Però l'economia i l'ecologia estan obligades i estan sentenciades a entendre's, perquè si no el nostre planeta i la nostra societat i el nostre benestar no serà possible. Jo soc biòleg marí, soc un apassionat de la mar i m'he passat tota la vida tot sempre que puc sota aigua i vaig fer una carrera vaig fer la carrera de biologia especialitzat en temes marins a Barcelona, però la meva trajectòria professional m'ha dut una mica més cap al món de l'economia. I m'ha dut al món de l'economia perquè crec que si no som capaços d'argumentar a vegades en termes econòmics, doncs tot el pes de la conservació és més difícil argumentar per la conservació del medi marí o per la conservació del medi natural en general sense arguments econòmics que fer-ho amb arguments econòmics. Amb això no vol dir que posem preu a la natura, però sí que cal explicar en termes econòmics per què conservar el medi natural és bo per l'economia i és bo per la societat. I això és un aspecte que està bastant al bell mig de la feina que fem a la Fundació Marilles. Així doncs, aquí teniu una fotografia de l'il·lustrador Toni Llobet, que és un gran amic, érem companys d'institut i quan érem petits fèiem campaments del mar plegats al Cap de Creus, una idea que ens agradaria veure replicada per altres llocs, ja hi ha iniciatives interessants, però bueno, aquesta il·lustració tan bonica que combina fotografia i dibuix doncs mostra lo bonica que podria ser la mar sota aigua quan hàgim aconseguit el nostre objectiu. I si aconseguim el nostre objectiu de tenir una mar i una costa amb excel·lent estat de conservació en un lloc amb una pressió demogràfica tan alta com la que tenim a Eivissa, Formentera i la resta de les illes, doncs tenim un model molt potent per replicar a la resta de la Mediterrània. Bé, Fundació Marilles. Qui som i què fem? Com us he dit abans, som una fundació privada sense ànim de lucre i simplificant molt, fem tres coses. La primera és financem projectes per millorar el medi marí de les Illes Balears. Això vol dir donar ajudes o projectes de recerca o beques o subvencions
o establir col·laboracions amb diferents actors que poden ser principalment del tercer sector, és el públic principal al qual van dirigides aquestes ajudes, però també pot incloure altres tipus d'actors si creiem que entra dins de l'estratègia i és la forma més efectiva d'avançar. Un altre rol molt important del que fem i del que venim fent des de que vam començar a treballar el 2017-2018 és seure a la gent al voltant d'una taula per parlar de temes comuns i per cercar solucions que ajudin a millorar el medi marí i el medi costaner. El que passa sovint és que vivim en una societat on el volum d'informació, on les presses, on l'estrès no ens permet comunicar-nos suficientment o freqüentment, sobretot amb aquells sectors que estan treballant en mateixos àmbits que nosaltres. I el que passa també és que a vegades no hi ha sempre molt bona relació o poden haver-hi hagut algunes enganxades entre alguns actors. Això és comú encara més en un lloc petit com una illa i això fa que gent que està treballant en un mateix tema o en un mateix espai doncs potser no es comuniquin amb una fluïdesa que seria desitjable. I des de Marilles juguem molt el rol de seure la gent sobre la taula per treballar amb un objectiu comú. I per últim, el que fem també és intentar mobilitzar finançament per la conservació del medi marí. Per què? Perquè la conservació del medi marí i la conservació del medi natural, en general, sempre ha estat una de les àrees que ha patit més dèficit d'inversió. Vivim en unes illes on la infraestructura de transport està molt ben desenvolupada, on la infraestructura d'allotjament està molt ben desenvolupada, on la infraestructura de carreteres de transport està molt ben desenvolupada, però tot el que és la infraestructura natural, el medi natural, ha quedat una mica de costat. Això no només passa a Eivissa i Formentera i la resta de les illes, sinó que això passa també, en general, a tot arreu, que el medi natural és un oblidat, però no deixa de ser un dels pilars principals per la construcció de la prosperitat econòmica, perquè sense ell no podrem avançar. Llavors, part de la nostra feina consisteix en redirigir molta de la riquesa que existeix en aquestes illes, sigui perquè hi ha empreses que han fet molts de beneficis o sigui perquè hi ha residents o turistes que venen atrets en aquestes illes i que tenen molt de capital, doncs ajudar a que part d'aquests beneficis es reinverteixin en la conservació del medi marí. No només és finançament privat, sinó també volem que el finançament públic vagi dirigit cap a la conservació del medi marí. Això és una part important i a vegades som conscients de que queda lleig o malament parlar sempre de diners, però és que no n'hi ha d'altra, perquè si no tenim recursos i si no ens prenem en sèrio la inversió en conservació del medi marí i del medi natural, llavors les coses no poden avançar. Sense recursos les coses no avancen, amb la qual cosa el finançament és un pal de paller essencial per poder fer possible aquesta visió. Som una organització que treballem de forma molt inclusiva. Això vol dir que estem oberts a parlar amb tothom i volem crear un diàleg constructiu amb tothom. Per què? Perquè creiem que tothom té un rol en la conservació del medi marí, sigui un pescador, sigui un turista, sigui una tenda que ven souvenirs, sigui un restaurant, sigui qui sigui, siguis un ciutadà o ciutadana que passeges per la platja o per la ciutat. Tothom pot exercir un rol en la conservació del medi marí i el que volem és catalitzar i potenciar que la gent exerceixi aquest rol. Ara mateix ens fa l'efecte que hi ha molts sectors, sobretot en el món privat, que tenen ganes i tenen voluntat de fer alguna cosa per conservar la mar, però a vegades no sempre tenen a l'abast una acció concreta o un programa concret que els ajudi a fer-ho, amb la qual cosa, en aquest sentit, creiem que hi ha una oportunitat. El segon punt que crec que és important és el d'un relat en positiu, una narrativa en positiu. Per què? Perquè som conscients de que estem en un món amb grans reptes, tenim reptes econòmics, tenim reptes socials, tenim reptes ecològics i això és cert i d'això no ens n'hem d'amagar, però el que sabem i l'evidència mostra és que un relat en positiu, inspirar en positiu,
parlar de lo bonic que podrien ser les coses si fem les coses diferents, doncs això anima molt més a la gent a actuar, anima molt més a fer alguna cosa per millorar. Perquè si t'inunden de missatges negatius, al final doncs, un acaba tancat a casa dient desaparec. En canvi, si un pensa que pot canviar les coses i que les seves petites accions tenen impacte, doncs el que tenim és un escenari molt diferent. I vinculat amb això, doncs som una organització que treballem molt enfocats a dissenyar solucions, no? Com podem dissenyar solucions, quines són les coses que cal fer, concretes, específiques, per millorar l'estat de la nostra mar. Potser us estareu preguntant i d'on venen els diners de la Fundació Marillas per fer aquestes ajudes. Ara mateix tenim 3 fons principals de finançament, són 3 fundacions, són fundacions filantròpiques, són fundacions que estan establertes sense ànim de lucre i per donar els diners amb un objectiu que va amb l'interès públic, com és el cas de la conservació del medi marí. La fundació principal, que és la Fundació Mare, amb la qual estem estretament lligats, tot i que som una fundació independent de la Fundació Mare, és Adesium. Adesium és una fundació amb base a Holanda, que va ser qui va tenir la iniciativa inicial d'establir la Fundació Marillas i va ser qui va finançar l'estudi el 2015 de dir anem a mirar com està el context a Balears i aviam si ens animem. Poc després vam sumar també en aquesta iniciativa a la Fundació MAVA, que és una fundació suïssa amb 70 anys d'experiència per la conservació de la Mediterrània. Entre d'altres, MAVA va ser qui va fundar BBF, el Fons Mundial per la Natura, i malauradament MAVA el 2022, a finals del 2022, és una fundació que ha decidit tancar, després de 70 anys de molta feina, ha decidit tancar, amb la qual perdrem un gran pilar del finançament filantròpic a la Mediterrània. També rebem finançament de la Flotilla Foundation, que és una altra fundació estrangera amb base a Regne Unit i Holanda, i l'any passat vam aconseguir la nostra primera aportació, no tinc el logo en aquesta diapositiva, d'un actor local, que en aquest cas va ser Fundatur. Fundatur és una fundació per la promoció del turisme i Fundatur ens va fer una donació significativa per ajudar en projectes transversals de la fundació, dels quals us en parlaré. També tenim algunes aportacions puntuals d'algunes famílies que estan en el món de la filantropia. I bé, una mica la nostra visió i el que ens agradaria és que la Fundació Marillas actués i actua, que de fet ja ho fa, com a un fons per la conservació de la mar Balear. És un fons obert a aportacions d'empreses, de filàntrops, de persones que tinguin la sort de poder disposar de diners extras i que els vulguin invertir en la conservació del medi marí. I en aquest sentit, des de la Fundació tenim una molt bona perspectiva de què és el que hi ha ara mateix a les illes, quins actors estan fent què, quines fortaleses, quines debilitats, quines intervencions poden tenir més impacte i per això, si hi ha gent que en algun moment donat vol tirar-se de caps en el món de la filantropia o de dir, ostres, tinc una mica d'estalvis que els vull invertir i vull fer alguna cosa per la Mar Balear, nosaltres els podem assessorar sense cap mena de compromís. Per donar-vos una idea de volums, en aquests 3 primers anys d'existència, des del 2018 al 2020, hem invertit de l'ordre de 2 milions d'euros. I la nostra ambició seria tenir un pressupost d'1 milió d'euros anual per poder invertir en projectes. 1 milió són molts diners, però, sobretot en el context en el que estem, encara més, però no oblidem que és una ínfima part del que necessitem per poder recuperar i regenerar el nostre medi marí i el medi costaner i posar-lo en valor com es mereix. Potser us preguntareu, i per què aquestes fundacions estan interessades en Balears? Per què van triar Balears tenint tota la Mediterrània? Bé, referint-me una mica al punt principal que deia, Balears és una de les regions de la Mediterrània més ben conservades. Tenim més de 400 espècies de peixos,
més de la meitat de les praderies de Posidònia d'Espanya es troben a Balears, tenim una població resident de catxalots, de dofins molars, en les seves aigües es reprodueix la tonyina vermella i té una gran part de la seva mar sota algun tipus de protecció legal. Vull dir, més o menys un 20% de la mar Balear està protegida d'alguna manera. Ara bé, no tots són flors i violes. D'aquest 20%, només un 0,16% o un 0,2%, si volem ser generosos, és territori que seria declarat com a reserva integral, no? És espai on no hi ha cap mena d'extracció, cap tipus de pesca, ni professional ni recreativa. O sigui, són petits santuaris on la vida marina pot desenvolupar-se sense que hi hagi cap tipus d'extracció directa del recurs pesquer. Això és un percentatge petit i ja us en parlaré en les properes diapositives de quines haurien de ser les ambicions. Un altre aspecte a tenir en compte és que, tot i que la mar Balear segueix sent de les que estan més ben conservades de la Mediterrània, estan sota una fortíssima pressió. És una mar que pateix una pressió molt forta. Evidentment, la crisi del Covid ha donat una miqueta d'aire per deixar respirar, però no cal una crisi econòmica per millorar la mar Balear, no cal tancar tota l'activitat econòmica per millorar la mar Balear. Nosaltres creiem que és possible mantenir activitat econòmica i prosperitat econòmica i a la vegada fer-ho de forma que la mar Balear millora i els hàbitats i les seves espècies es recuperen. Important també una ràpida fotografia del sector pesquer. El sector pesquer és un sector pesquer que està en regressió. Si mirem les xifres, veiem que el sector professional s'ha anat reduint en els últims anys. Si apliquem els criteris de la UICN, doncs es podria declarar el sector pesquer professional com una espècie en estat crític, no en perill d'extinció, però en estat crític. I és un sector que, tot i que econòmicament no és molt important comparat amb el turisme, doncs sí que té un altíssim valor cultural i patrimonial, i nosaltres des de la Fundació Marillas volem veure un sector pesquer estable, que funciona i que és molt sostenible. O sigui, la nostra visió és que a la mar de les Balears, d'Eivissa i de Formentera, en el 2030, en el 2050, seguiran haver-hi pescadors, seguiran haver-hi un producte fresc, sostenible, local, i això és compatible amb tenir unes de les millors mars de la Mediterrània i de la resta del món. També creiem que és important dir que estem en un context favorable pel canvi. Deixant de banda el Covid i que tenim un incendi ara mateix, que és la crisi econòmica i social que s'ha de pagar, i això està acaparant totes les atencions, deixant de banda això, en general, la societat cada vegada demana més una mar en bon estat de conservació, la societat demana acció en canvi climàtic, la societat vol veure menys plàstics a la mar, la societat vol veure aigües netes, i això és un context favorable pel canvi. També tenim uns partits polítics que creixentment es fan seu el discurs i sobretot un sector privat que ja s'ha fet seu el discurs, però on les accions encara estan per venir. Són molt poques les empreses que ara mateix tenen una bona coherència entre les accions i el discurs. Però bé, el discurs és la primera passa per les accions i sí que ja hi ha uns quants exemples d'empreses que estan liderant aquest canvi sostenible. Segueixen sent una minoria, però esperem que siguin una massa crítica i això ajudi a la transformació de sectors que tenen un paper clau per la conservació de la mar Balear. No només la pesca professional, com ja hem dit, sinó també la pesca recreativa, que és un sector que, tal com el professional està baixant, el recreatiu està pujant, i altres sectors com el sector de la nàutica o el sector turisme, que són sectors on el seu èxit econòmic depèn i està estretament vinculat a l'estat de la mar, però que no estan necessàriament alineats amb la conservació de la mateixa. Amb això no vull dir que tothom sigui igual, que tots els pescadors, que tots els hotelers, que tots els navegants siguin iguals. Ara mateix hi ha
diferències dins d'aquests sectors i el que hem de treballar és perquè aquells que estan fent les coses bé, que són molts, però no són encara potser una majoria, que són molts, doncs que aquests acabin sent la norma i no l'excepció. En aquesta diapositiva us presentem els 9 blocs i els nous blocs de treball de la Fundació Marillas. A dalt de tot tenim com 3 objectius prioritaris, que són la millora de les àrees marines protegides i d'espècies i hàbitats vulnerables, com per exemple les rajades i els taurons, els cetacis, les tortugues, la posidònia o peixos que estan a la part alta de la cadena alimentària, doncs, com poden ser els amfosos o els dèntols o totes les rajades i els taurons que ja he mencionat. Un segon bloc i objectiu prioritari és la pesca sostenible. Això vol dir ajudar a transformar el sector pesquer professional en un o el més sostenible de la Mediterrània, perquè creiem que ja està fent moltes coses molt bé i amb una empenta podria aconseguir-ho. I en aquest cas en concret, Eivissa i Formentera doncs, són 2 illes on hi ha una experiència, on hi ha unes iniciatives pioneres bastant inspiradores que particularment posen a Eivissa i Formentera Pitiüses com al capdavant del que podria ser aquesta transformació pesquera sostenible de Balears. Un tercer pilar és apropar a la gent a la mar i aquí tenim una sèrie d'iniciatives diverses que us presentarem, però creiem que és important que la gent es connecti més a la mar o que s'enamari, enamarar-se, una paraula inventada però que ja veieu què vol dir. Sota aquests 3 objectius cal treballar uns fonaments, perquè sense aquests fonaments els objectius no es poden aconseguir. Em faré una pausa per prendre un cafetó, un momentet. Quins són aquests pilars i aquests fonaments sobre els quals se sustenta unes millors àrees marines protegides, una pesca sostenible o una connexió de la gent amb la mar? Doncs parlem de 6 pilars. Un d'ells és explicar com el medi marí beneficia i està vinculat amb l'economia. I per fer això doncs, tenim una línia de treball que és la comptabilitat natural i és descriure com canvis en el medi marí costaner, en els hàbitats, en les espècies, repercuteixen sobre activitats econòmiques. Al bell mig d'aquesta diapositiva teniu l'informe Mar Balear. L'informe Mar Balear també us en parlarem, però això bàsicament vol dir que sense bona informació i sense bones dades de la mar ens és molt difícil poder avançar. A la dreta, a la meitat, tenim ciència ciutadana marina. I això és un eix que creiem que també és molt important. La ciència ciutadana marina és la participació de ciutadans i ciutadanes amb la recol·lecció de dades que després poden ajudar per una millor gestió. I aquí tenim un projecte en col·laboració amb la plataforma de ciència ciutadana marina més important a nivell estatal, que és Observadors del Mar, i treballem molt estretament amb ells per reforçar el seu programa a les Illes Balears amb molts projectes. Sota d'aquesta base, que com podeu veure, aquests 3 blocs de la meitat són blocs molt relacionats amb la recerca, amb les dades, amb la informació, però més enllà de la informació hem de treballar a 3 nivells. Un d'ells és enfortir el tercer sector. El tercer sector, les ONGs, les associacions que existeixen a Balears, perquè són un element clau pel canvi. I és essencial tenir un tercer sector fort i encara més professionalitzat. També treballem amb captació de fons, intentar maximitzar el volum de nivell de finançament per la conservació marina i l'últim quadradet és el d'implicar a diferents sectors amb la conservació del medi marí, com per exemple el sector turisme o el sector nàutic, doncs perquè ells són els principals interessats en poder fer alguna cosa per millorar aquesta mar. Alguns dels projectes que hem finançat a Eivissa i Formentera durant aquests primers 3 anys inclouen el projecte del GenGop, La mar, una responsabilitat compartida, que
ja es va començar a finançar fins i tot abans de que s'establís Marilles. És un projecte que va començar a Ibiza Preservation i amb qui treballem molt estretament. Evidentment, Ibiza Preservation és una organització que amb més de 10 anys d'experiència, amb qui des del primer minut doncs, hem tingut una relació molt estreta, ens coordinem i treballem molt bé. I la Mar, una responsabilitat compartida, és un dels projectes que vam finançar de seguida, perquè creiem que és essencial ajudar a gestionar millor, a tenir plans de gestió de les zones marines de Pitiüses. I aquest és una mica el rol que juga el GenGov en aquest projecte. També tenim projectes molt ambiciosos amb la Cofreria Pescadors d'Eivissa. Fa 2 anys i mig que financem el projecte Reserves de Futur. És un projecte per informar millor no només el col·lectiu de pescadors que ja se'l saben bé, sinó informar millor la resta de la societat sobre el valor i el benefici de les reserves marines. A Eivissa doncs, tenim la reserva marina d'Esfreus, tenim la de Tagomago, són reserves que es van crear en gran part gràcies a que els pescadors ho van demanar i doncs creiem que és important recolzar en aquesta cofradia que no només ha ajudat a crear les reserves, treballant estretament amb les altres cofradies, la de Sant Antoni i la de Formentera, no vull ser exclusiu amb això, sinó que també ha creat l'etiqueta Peix Nostrum que molts de vosaltres coneixerem. També treballem estretament amb l'Associació Bellmarí, amb el Manu Sant Fèlix i la Cris Ozores, a Formentera. Van finançar el seu documental Salvemos Mediterráneo, també hem aportat finançament per fer possibles els dive camps i altres iniciatives de conservació marina. I també formem part i estem molt contents i orgullosos de formar part del grup promotor del Foro Marino Ibiza Formentera, junt amb altres organitzacions com Trasmapi o com els OD Hotels o amb Ibiza Preservation, entre d'altres. Altres coses que hem fet a Eivissa i Formentera, que són potser més transversals, però que són importants també destacar, són els grups de treball de les àrees marines protegides, que són grups oberts a qualsevol persona que comparteixi l'objectiu de millorar les àrees marines protegides d'Eivissa i de Formentera. Es reuneixen 3 cops a l'any i en aquests grups doncs, el que fem és compartir informació i treballar plegats per identificar solucions per la millora de les àrees marines protegides. L'informe Mar Balear és una peça clau que, òbviament, té informació molt rellevant per Eivissa i Formentera. Alguns indicadors tenen dades exclusivament d'Eivissa i Formentera o separats per illes i us animo a donar-li un cop d'ull. Projectes d'observadors del mar. Hi ha molts projectes ja en marxa. El Microplastics Watchers, que coneixereu i que potser us sonarà, liderats per moltes organitzacions d'aquí d'Eivissa. També tenim el programa de pesca sostenible que fem en col·laboració amb el Low Impact Fishers of Europe, que és una organització de pescadors per pescadors i que el que vol és aportar valor i complementar molta de la bona feina que ja s'està fent en l'àmbit de la pesca aquí a Pitiüses. Això és molt important deixar-ho clar. La Fundació Marilles el que vol és aportar valor i reforçar moltes de les iniciatives locals que ja s'estan fent. I si en algun cas hi ha alguna acció que no s'està fent, doncs el que volem és catalitzar-la o ajudar a omplir un buit. El que no volem en cap cas és substituir o reemplaçar una activitat o una organització que ja estigui fent una organització i venir aquí nosaltres i fer-ho. Al contrari, la nostra feina va molt de reforçar el grup i el col·lectiu de gent que està treballant per una conservació marina a Eivissa i Formentera i reforçar i enfortir a la gent que treballa. Després, sí que hem posat en marxa iniciatives que hem ajudat a catalitzar, com pot ser l'informe Mar Balear o la iniciativa Mare de fotografia marina, però són iniciatives que, tot i que les catalitzem nosaltres, són iniciatives de tots, no són iniciatives de Marilles. Financem també Resero, Tursiops, que són organitzacions que coneixereu, que fan recerca amb cetacis, en el cas de Tursiops, o treballem per la prevenció de la generació de residus i la reutilització de residus en el cas de Resero.
I en el passat també hem donat un cop de mà a iniciatives com Plastic Free Ibiza, com l'Aliança Mar Blava, que va ser la nostra primera ajuda i que és un exemple molt bo de col·laboració de diferents sectors vers un objectiu comú. Jo crec que és una iniciativa molt inspiradora. I també a la Ivy Foundation, que treballa amb recol·lecció de plàstics al medi marí. Fotografia ràpida de què és el que tenim i quin és el repte que tenim. Bé, simplificant o no simplificant. Si a algú li pregunten o ens pregunten què cal fer per millorar la Mar Balear, bé, doncs, fruit de la nostra recerca i del nostre anàlisi des del 2015, arribem a la conclusió que hi ha 5 pressions principals sobre la Mar Balear. Una és la pesca professional, l'altra és la pesca recreativa, l'altra és el sector nàutic, l'altra és la contaminació, que inclou aigües brutes, mal depurades i tot el tema de plàstics, i l'altra és la pressió demogràfica, el turisme, més gent sobre les illes, perquè més gent sobre unes illes, tard o d'hora, es tradueix en un impacte sobre el medi costaner i el medi marí. Però, amb la qual cosa, aquestes són com les 5 pressions principals que tenim sobre la Mar Balear. N'hi ha 2 més que no estan aquí, que són les espècies invasores i el canvi climàtic i l'escalfament de les aigües. Aquestes 2 pressions no les hem inclòs en aquesta diapositiva perquè són pressions sobre les quals, com a fundació, ens és més difícil incidir-hi directament. No vol dir que no siguin importants, probablement siguin de les més importants i les més transformadores del nostre medi marí, però ens és més difícil tenir un impacte directe com a fundació. I no vol dir que les hàgim abandonat del tot. A part d'aquestes 5 pressions, hem identificat 2 palanques de canvi, 2 plataformes que ens permeten avançar vers la conservació de la mar a Eivissa i Formentera. Una són les àrees marines protegides, la millora de les àrees marines protegides, i l'altra és apropar la gent a la mar, connectar a la gent amb la mar. Això és una fotografia per demostrar-vos l'impacte del canvi climàtic. És un dels pocs coralls que tenim a les nostres illes, és la cladòcora caespitosa. A la dreta està viu i a l'esquerra està mort. Diria que la fotografia és de Manu Sant Fèlix, sobretot la de l'esquerra. Està mort per blanquejament, per un escalfament de l'aigua, i això és el que està passant dramàticament a gran part del planeta, on un 80% dels esculls coralins estan desapareixent. Ara mateix a Balears, a Eivissa, a Formentera no tenim grans esculls coralins, en plan arrecifes de corales de la Gran Barrera de Coral, però sí que hi ha altres tipus de coralls, coralls com el que us ensenyo en aquesta foto, o coralls tous com les gorgònies, que en aquest cas mostra també senyal d'impacte per escalfament de l'aigua, com podem veure amb les puntes una mica descolorides. Un breu apunt sobre el que és la filantropia i com veiem nosaltres les coses. La filantropia és donar amb l'interès públic, vull dir, assignar uns recursos econòmics per aconseguir un bé comú sense buscar res a canvi. I en aquest sentit, això és molt interessant perquè la pregunta que ens fem nosaltres com a fundació és com podem invertir cada euro de forma que maximitzi el seu impacte en termes de conservació del medi marí. A quins projectes, a quines activitats, a quines intervencions pot anar dirigit aquest euro per maximitzar l'impacte l'impacte que tingui en millora del medi marí. I això és una pregunta. Una empresa que busqui un sponsor pot tenir també genuïnament la voluntat de millorar el medi marí. Però molts cops la forma d'abordar aquesta pregunta serà com puc vincular la meva marca o la meva empresa a un hàbitat concret, com pot ser la posidònia, o a una espècie emblemàtica, com poden ser els dofins, o a projectes que connectin amb la gent, com projectes d'educació ambiental o de plàstics. Amb això no estic criticant que les empreses s'impliquin en
projectes d'esponsorització. En absolut necessitem que les empreses s'impliquin amb la conservació del medi marí. El que estic dient és que molts cops la forma que té l'empresa de respondre a la pregunta, l'empresa està responent a una pregunta diferent. L'empresa no està responent a la pregunta quin és el projecte que tindrà més impacte per la conservació del medi marí, sinó que l'empresa probablement estigui responent com puc ajudar a conservar el medi marí i a la vegada reforçar la meva imatge i com a empresa. Hi ha un retorn important de màrqueting, d'imatge per l'empresa. I això limita el tipus de projectes que el sector privat finança. Perquè sovint el sector privat busca projectes més visibles, més atractius, amb molt de número, amb molt de potència. Això et limita el rang de coses que pot finançar. I aquesta diapositiva que us poso, doncs el que vol mostrar és que la planta, el que es veu, el bonic, és on gran part del finançament i dels sponsors volen anar, però si un no té un substrat fèrtil vol dir tenir una bona estratègia, tenir una bona coordinació entre actors, tenir bones dades, tenir un bon anàlisi, tenir organitzacions capaces i fortes com per poder tirar endavant o tenir un diàleg. Sense això no es pot avançar. I és en aquest substrat on gran part de la nostra feina com a fundació va dirigida. No només perquè també financem molts projectes i alguns d'ells molt bonics. Però crec que és important fer aquesta distinció per entendre una mica el rol que pot jugar la filantropia amb la conservació del medi marí, que és molts cops finançant aquest substrat que no es veu, perquè a vegades el finançament privat tendirà a centrar-se en lo visible i si ens oblidem del substrat no tindrem mai aquestes plantes o aquestes flors. Molt bé, passo a fer-vos un resum ràpid dels blocs de treball. Posaré una mica el turbo perquè ja fa 40 minuts que us estic xerrant i vull acabar també amb uns missatges sobre com recuperem la mar d'Eivissa i Formentera a la vegada que sortim de la crisi. Àrees marines protegides. A Balears tenim més de 7 formes legals de protecció del medi marí. Això seria una barreja d'algunes d'elles de les que tenim a Pitiüses, inclouen zones Natura 2000 com de les aus, de la directiva aus, de la directiva hàbitats, parcs naturals, reserves marines d'interès pesquer, espais en reserves naturals, etc. Hi ha una gran diversitat d'espais i això és bo, però també és un repte de coordinació perquè algunes d'elles estan superposades, etc. Una àrea marina protegida es pot crear per 2 objectius principals. Un pot ser de pesca, és dir, protegim aquesta àrea marina perquè volem obtenir més biomassa, més peixos i volem beneficiar el sector pesquer. Les reserves marines d'interès pesquer, com poden ser la d'Esfreus, la de Punta de Sacreu o les illes de Tagomago, són reserves que es van crear com a eina de gestió pesquera. Però també podem protegir medi marí amb un objectiu de biodiversitat, la millora de l'estat i la conservació d'espècies i d'hàbitats i preservar espais del valor natural o paisatgístic, perquè potser hi ha una espècie que hi habita o que s'hi reprodueix o que només hi ha en aquella zona. I això són totes les zones designades sota Natura 2000, com a parc nacional o com a parcs naturals. Però jo crec que és molt important que tinguem clar que tant si s'han creat per la pesca com per la biodiversitat, es beneficien mútuament, perquè si un protegeix una reserva marina per la pesca, els hàbitats d'allà milloraran i si un protegeix un espai per la biodiversitat, les poblacions de peixos d'allà milloraran. Amb la qual cosa, encara que l'objectiu sigui diferent, el que n'obtenim és semblant. I és important dir que el que n'obtenim va més enllà de la biodiversitat o la pesca, obtenim també activitat econòmica i això vol dir rentes, això vol dir llocs de treball, oportunitats per l'educació, lleure, gaudi, són oportunitats, són zones que a vegades poden animar a fer més activitat física, a caminar, a nedar,
salut. Vull dir que ens donen molt més del que s'han creat. Però per obtenir tots aquests objectius cal invertir, cal tenir aquestes reserves ben cuidades. I per invertir el que cal és... per invertir em refereixo a gestió, coordinació, vigilància, seguiment, participació. No? Un finançament que ajudi a que les coses funcionin bé. Llavors tenim a la part de dalt el que en traiem, que són els beneficis, i a la part de baix el que posem, que seria la inversió. Això és important, és una fotografia del que seria una àrea marina protegida, però no cal que sigui només per una àrea marina protegida, això. Això és un model que podríem aplicar per la Mar Balear en general. I aquest marc d'anàlisi és important tenir-lo present perquè quan un vol saber si la Mar Balear millora o empitjora o si una àrea marina protegida, com les que tenim a Eivissa i Formentera, milloren o empitjoren, doncs hem de mirar tots aquests indicadors. I ara mateix, malauradament, no els estem mesurant massa bé. Aquí tenim una taula que va sortir d'un dels nostres grups de treball, un dels grups de treball que coordinem, on participa molta gent, que fan una fotografia del tipus d'informació que ens agradaria tenir de les àrees marines protegides. Ara mateix en mesurem molt pocs d'aquestes coses. El que més es mesura és el número de peixos i el que hem vist, i això és una mica una diagnosi que val donar i que és important que recordem, és que les àrees marines protegides estan funcionant, ens estan donant més recurs pesquer i els estudis de biomassa de peixos i de diversitat mostren que Tagomago, Asfreus i Punta de Sacreu estan funcionant perquè estan donant-nos més recursos, més volum de peix, i això s'ha de celebrar. Ara bé, cal dir que no estan funcionant tan bé com podrien funcionar. I tenen molt de marge de millora. I aquí és on volem incidir. Aconseguir que les reserves marines, que les àrees marines protegides aconsegueixin el seu màxim potencial. Pesca. Algunes espècies emblemàtiques, potser per Eivissa i Formentera hauria de canviar la llampuga pel jarret. El sector pesquer d'Eivissa i Formentera és molt ric. Crec que alguna de les jornades que feu també el tracte, amb una diversitat d'ormetjos, d'espècies fascinant. I bé, jo a part de conservar la mar, a mi també m'agrada veure els peixos sota l'aigua, m'agrada pescar-los, m'agrada cuinar-los, m'agrada protegir-los. La meva relació amb el medi marí és molt diversa i crec que això m'ajuda a entendre una mica tots els punts de vista. No? A vegades penso que estic en aquest món perquè vull seguir menjant peix la resta de la meva vida sense càrrecs de consciència. Bé, amb la pesca estem treballant a diferents nivells, però aquesta diapositiva us mostra com la flota balear ha anat cada vegada cap a menys. A Eivissa, que és la tercera columna de cadascuna d'aquestes que es mostren, doncs sembla que aguanta una mica millor, però també ha anat baixant a poc. És un repte i tota aquesta informació la podeu trobar sintetitzada a l'informe Mar Balear. Amb el sector de ròssec s'ha vist moltíssim. És un sector que pateix un gran repte. Nosaltres pensem que si el ròssec vol tenir futur, s'ha de reinventar com a un sector modèlic, que sigui transparent, que sigui molt transparent amb el que fa, que lideri amb innovació tecnològica, amb ormetjos de baix impacte, que a l'hora de debatre distribució de dies d'esforç i d'on es pesca o de promoure àrees marines protegides que siguin líders també i també gestionar l'esforç de forma que es maximitzi el recurs, no? Perquè el que volem tots amb la pesca és pescar menys i guanyar més. I l'interessant és que això no és una llegenda, això és una cosa possible i viable. És més, durant l'any passat, amb la crisi del Covid, hi ha alguns exemples a Balears i a Catalunya que mostren que, tot i que la flota pesquera va reduir molt el seu esforç, va mantenir els beneficis. Vull dir que no estem parlant d'una llegenda, sinó que estem dient que ben organitzats,
la pesca pot reduir l'impacte i aconseguir un millor rendiment. I les cofradies, evidentment, ja ho saben això i ja estan interessades i ja estan fent coses per fer-ho, però sempre hi ha marge de millora. En pesca sostenible, les línies de treball són la cogestió, ajudar a la coorganització dels pescadors per definir com poden gestionar millor el recurs, iniciatives de certificació local com Peix Nostrum. Això no és que ho promogui la Fundació Marilles. El que vol fer la Fundació Marilles és treballem amb una marca ja forta i establerta com Peix Nostrum i donem-li un valor afegit extra incorporant elements de sostenibilitat encara més alts. Perquè molts d'aquestes marques el que certifiquen és peix local, que s'ha pescat aquí, però no certifiquen necessàriament altres aspectes de com s'ha pescat que podria ser interessant i podria afegir encara més valor en aquesta marca. I creiem que aquí hi ha un debat molt interessant per tenir amb els pescadors i amb el sector restauració. El punt 3 és el de la reducció de la pesca il·legal i la comercialització fraudulenta de peix. Això segueix sent un problema molt greu a Eivissa, a Formentera, a totes les illes i cal abordar-lo. Cal crear un debat públic sobre aquest tema per cercar les millors solucions. Pesca recreativa. M'he centrat molt en el sector pesca professional, però cal parlar de la pesca recreativa perquè és un sector que ha crescut moltíssim. El volum de captures del sector de la pesca recreativa és semblant al que pesquen la flota artesanal de totes les Illes Balears i el número de llicències en un any va pujar de 28.000 a 35.000. Això vol dir que tenim una pressió addicional sobre el medi i una pressió que, tot i que tingui una regulació, està poc controlada. Podria estar molt millor controlada. Pescar a la mar és un plaer, forma part de la identitat de molta gent i és un hobby molt compartit. Nosaltres creiem que ha d'haver-hi un espai pels pescadors recreatius també, però a vegades els pescadors recreatius han de demostrar voluntat i una responsabilitat i voler participar de la gestió d'aquest recurs que és comú. I aquí creiem que hi ha molt de camp per recórrer. Què tenim a favor pel que fa a la millora de les àrees marines protegides i de la pesca? Doncs bé, ja tenim uns marcs legals i de referència que si els complíssim ja ens farien anar molt lluny. Vull dir, les estratègies marines de la Unió Europea, per donar-vos un exemple, ja ens diuen que les aigües marines de la Unió Europea han d'estar en bon estat ecològic. Si aconseguim això, doncs fantàstic. Què és bon estat ecològic? Això es mesura amb una sèrie d'indicadors i a Espanya l'Institut Espanyol Oceanogràfic és qui està encarregat de definir què és això per cada zona. La zona d'Eivissa-Formentera i la resta de Balears és la demarcació levantino-balear i cada 6 anys, cada 3-6 anys es fan uns informes que s'envien a la Unió Europea sobre l'estat d'aquestes aigües. L'estratègia de biodiversitat de la Unió Europea ens diu que al 2030 hem de tenir un 30% de la zona marina i terrestre protegida i que de la zona marina i la zona terrestre un 10% de la superfície ha d'estar sota protecció estricta. Això vol dir un nivell de protecció molt més elevat. Vol dir probablement no take zone, vol dir reserva integral. Nosaltres som conscients que quan parlem de fer un 10% de la Mar Balear com a reserva integral sonen moltes alarmes, genera una reacció negativa per part de la pesca recreativa, de la pesca professional, perquè és tancar un quilòmetre quadrat de cada 10 quilòmetres quadrats a la pesca. Creiem que és perfectament viable i possible fer-ho. Ara bé, això s'ha de fer des del diàleg i des de la participació. Però creiem que és un 10%, no estem parlant d'un 30 o un 50, és un 10%. Un 10% hauria de ser viable. El que hauríem de treballar és com avancem cap a aquest objectiu de forma coordinada, col·lectiva i amb un diàleg constructiu. Mare és una iniciativa de fotografia submarina que vam posar en marxa junt amb 19 altres organitzacions l'any passat
i que en un any tan gris com el que vam tenir, doncs el que vol és treure la llum i la bellesa d'aquesta mar, recordar a la gent que tenim una mar meravellosa. Va ser un èxit de participació, més de 100 participants, més de 900 fotografies i vídeos, 19 entitats van col·laborar, 8 premis, i ara estem... Mare està treballant, la coordinadora, Sara García, per fer exposicions arreu i per trobar sponsors que vulguin finançar exposicions de fotografies. O sigui que esperem, potser d'aquí poc, tenir algunes exposicions a Eivissa i Formentera amb aquestes fotos boniques que es van fer de la nostra mar i de la fauna i flora marina que hi habita. També hem publicat unes miniguies amb Cossetània. Són miniguies que des de Marilles hem donat milers d'aquestes miniguies a ONGs, a escoles del mar, perquè en facin un ús sense cap cost per poder-les utilitzar, però són miniguies que també es venen a botigues, a llibreries, i per les quals nosaltres no obtenim cap benefici directe, però esperem que d'aquí un temps part de les ventes d'aquestes miniguies pugui reinvertir-se en projectes de conservació marina. Aquí veieu 10 miniguies, però ara mateix només n'hem publicat 2. Programa de conservació d'espècies emblemàtiques. Una de les línies de treball que més hem prioritzat són la conservació de les rajades i els taurons. Per què? Perquè són unes espècies que són molt vulnerables, que tenen creixement lent, que maduren sexualment molt tard, i qualsevol tipus de pressió acaba amb elles. L'espècie que tenim a la fotografia és un angelote o escat, és un tauró que pot arribar a fer 1,8 metres, és un tauró de fons sorrencs que era present a les aigües d'Eivissa i de Formentera i de Mallorca i de Menorca, però que està declarat com regionalment extingit. S'ha extingit i potser l'últim avistament d'aquesta espècie, crec que va ser al Canal de Menorca, va ser fa uns 10 o 15 anys. Està extingit i creiem que una mar balear, una mar de Pitiüses i Formentera en bon estat, podria tenir o hauria de tenir espècies com aquesta. Una espècie que a les Illes Canàries és un atractiu turístic que genera 4 milions d'euros a l'any. Situacions semblants podríem tenir a Eivissa i Formentera. El mateix podíem fer amb aquesta espècie, que és el peix guitarra, i que també està declarat extint a nivell regional. Crec que l'última cita que hi ha d'aquesta espècie, segons el Llibre Vermell, és del 2015, i bé, és una espècie que també habita en fons sorrencs i podríem identificar zones on reintroduir-la. Això són projectes que des de la Fundació Marilles volem impulsar perquè creiem que poden ser molt emblemàtics i a través d'espècies com aquestes podem ajudar a conservar molts més espais. L'informe Mar Balear el vam publicar l'any passat, el teniu disponible en aquesta pàgina web, informemarbalear.org, i estem a punt de treure una nova versió actualitzada, sortirà a l'abril, amb més de 100 indicadors i és un informe que no és en absolut de Marilles. Marilles el que ha fet ha estat posar recurs per poder unificar la millor informació disponible, però és un informe en el qual nosaltres som un col·laborador més junt amb les institucions científiques marines més importants de les illes. Al programa d'Observadors del Mar, en aquesta pàgina web, observadoresdelmar.es, trobareu molts dels projectes que hi ha a Balears. Us animem a donar-hi un cop d'ull. Si us agrada anar a la mar, si teniu una càmera de fotografia o no, apunteu-vos, sigueu observadors, si veieu coses interessants, comuniqueu-les i recordeu que totes les observacions són validades per grups de científics i la idea és que després aquesta informació tingui també un rol amb la gestió. En temes de comptabilitat del capital natural marí, aquí jo el que proposaria seria fer una presentació específica sobre aquest tema en un futur, perquè és un tema molt complex, però molt interessant, i és el d'explicar com el medi marí beneficia a la societat i descriure alguns d'aquests béns i serveis que n'obtenim en termes econòmics. Hem començat a fer-ho per Balears, tenim algunes dades per la Posidònia, tenim algunes dades per la pesca, tenim algunes dades per platges,
I ara estem precisament fent 2 casos d'estudi, molt més, un cas d'estudi molt més centrat en una reserva marina, que és el de Cala Ratjada, Parc Natural de Llevant, on durant un any hem estat recopilant dades per explicar tots els béns i serveis que generen l'àrea marina protegida de Cala Ratjada, i estem en converses amb, ara mateix també estem treballant conjuntament amb Bellmarí, National Geographic, Ibiza Preservation, per fer un projecte semblant a Formentera. Seria molt interessant explicar com la mar de Formentera beneficia l'economia de Formentera i què passaria si tinguéssim una mar encara millor. Quins beneficis extras en podríem extreure? Aquesta és una mica la filosofia d'aquest estudi que estem dissenyant en aquests moments i dels quals en sabreu més ben aviat. Hem treballat per enfortir el tercer sector a través d'un programa de formació. Vam fer 3 cursos que es van repetir a cadascuna de les illes. Eivissa i Formentera es van fer plegades, on es va donar cursos sobre formació, sobre comunicació i sobre captació de fons. I parlant de finançament implica sector claus, ja us he dit moltes coses al començament, però aquí aquesta diapositiva em permet ja vincular amb la part final de la meva presentació, que és com redirigim part dels diners que tenim per la reconstrucció econòmica, per la reactivació econòmica, cap a la conservació del medi marí. I aquest és una mica el missatge que hem estat repetint durant els últims 6-9 mesos, des que va començar la crisi. Quan hi ha una crisi, el medi natural i el medi marí queda arraconat perquè hi ha una emergència que és intentar sobreviure, és intentar tenir feina, és intentar poder arribar a finals de mes. I entenem que en un context així sigui molt difícil parlar de conservació del medi marí. Però a la vegada, una illa com Eivissa o una illa com Formentera sap que el seu futur econòmic depèn i està estretament vinculat a una bona conservació del medi marí i del medi costaner. Amb la qual no només hem d'abordar l'emergència social i econòmica de generar llocs de treball i de poder arribar a finals de mes, sinó que el que hem de fer és començar a garantir que la reactivació econòmica apunta en la bona direcció i apunta cap a la conservació d'aquests espais i d'aquesta riquesa natural que serà essencial i sobre la qual se sustenta el benestar i la prosperitat d'Eivissa i Formentera. Amb la qual cosa, tot i que estiguem en una emergència, no podem deixar de pensar cap on han d'anar dirigits aquests fons. Espanya, a priori, rebrà 140.000 milions d'euros de la Unió Europea, dels quals 72.000 milions amb ajudes directes. Si d'aquests 72.000 milions Balears en rebés un 2%, estaríem parlant de 1.500 milions. Uns 1.000 ja estan promesos, no? Doncs posem que Balears rep uns 1.500 milions d'euros. Només que una petita part d'aquests diners, només que una petitíssima part d'aquests diners anés dirigida a restauració i conservació del medi marí, ja aconseguiríem molt. O sigui, no estem dient que tots aquests diners vagin a conservació del medi marí, estem dient que una petitíssima part la dirigim a la conservació del medi marí, que no ens oblidem del medi marí quan parlem de recuperació econòmica. I en aquest sentit, acabo amb 11 intervencions vers les quals caldria dirigir aquests fons europeus, aquests fons de recuperació econòmica. I poso una mica el turbo perquè ja m'he allargat, però tindreu les diapositives per mirar-vos-les tranquil·lament. 1. Una xarxa d'àrees marines protegides que tenen un gran potencial de generar molts més beneficis dels que obtenim actualment. 2. Programes de recuperació d'espècies i hàbitats vulnerables, com tortugues, cetacis, taurons i plantes marines com la posidònia, que són indicadors d'un bon estat ecològic i el fonament d'un turisme de natura encara poc desenvolupat a les Illes Balears. Però imaginem que de tot el volum de turistes que tenim, reduïm en un 20%. I que del 80% que ens queda, una part sigui turisme de natura. O sigui, el turisme de natura no ens solventarà tots els problemes, però sí que pot ajudar
a fer aquesta transició, a canviar el tipus de turisme que tenim. 3. Recolzar a la flota pesquera perquè sigui la més sostenible de la Mediterrània. 4. Acabar amb la pesca furtiva il·legal, perquè si no acabem amb la pesca furtiva il·legal, tots els esforços que fem per conservar el medi marí són obsolets. És com omplir una galleda d'aigua que té un gran forat per sota per on s'escapa tot l'aigua. Hem de tapar aquest forat i quan abans millor. 5. Adaptar el litoral balear i la costa a tots els possibles impactes que pot patir degut al canvi climàtic i a l'escalfament global. 6. Acabar d'una i per totes amb les aigües brutes i amb els episodis de tancaments de platges. Això és un problema que encara no està resolt. El nostre diagnosi és que ja estem bastant ben encarrilats, però que hi ha encara molta feina per fer. Sobretot a nivell d'ajuntaments, el govern també té responsabilitat. És una responsabilitat compartida, govern, ajuntaments, però a vegades es simplifica massa i s'apunta només a un ajuntament o s'apunta només cap al govern o s'apunta només cap a Madrid. És un problema col·lectiu que en alguns casos depèn més d'un ajuntament que del govern, en altres casos depèn més del govern que de l'Ajuntament, però el que s'ha de fer és parlar i resoldre'l d'una vegada, perquè és un punt molt vulnerable i no pot ser que al segle XXI seguim tenint aigües brutes en un lloc que depèn del turisme. 7. Implementar efectivament la llei de residus. La llei de residus ha entrat en vigor fa molts pocs dies i el que està dient és que plàstics d'un sol ús ja no es poden vendre i que hem de promoure la reutilització. Hem d'aconseguir que aquesta llei s'implementi bé, perquè si ho aconseguim tindrem molt de guanyat. 8. Que el sector turisme s'impliqui genuïnament en la conservació dels ecosistemes marins i litorals. És un sector econòmic que té molta influència i a la vegada té molta dependència d'un medi marí en bon estat. A vegades ens imaginem una mar que està generant molts de beneficis cap a l'economia, cap al sector turisme, però que el sector turisme poques vegades retorna aquest benefici cap a la mar, el sector turisme i el sector públic de Balears. Hi ha una asimetria molt gran entre el que obtenim de la mar i entre el que rebem els que ens en beneficiem, sigui sector turisme, sigui ciutadans, sigui sector públic. 9. Accelerar la transició energètica perquè el canvi climàtic segueix sent el principal impacte i amenaça sobre la vida marina balear. 10. Crear un programa d'emprenedoria en educació ambiental marina. Aquí es poden generar moltes oportunitats de llocs de feina pel jovent i un estudi de mercat que vam fer el 2018 demostrava que hi ha molt poques oportunitats d'educació ambiental marina a les illes, però hi ha una altíssima demanda. A Eivissa i a Formentera hi ha dos referents. Un referent històric és la Setmana del Mar del Club Nàutic de Sant Antoni i jo fa molt de temps que des que vaig conèixer la iniciativa i vaig parlar amb els organitzadors, fa molt que els hi dic i encara no ho hem pogut organitzar, el Covid ho ha afectat. Jo crec que s'ha d'organitzar un tour com un tour per totes les illes per explicar el que és la Setmana del Mar i que no n'hi hagi només una en un club nàutic, sinó que n'hi hagi 25 o 30. Però a més de la Setmana del Mar tenim els dive camps, que són també una iniciativa molt inspiradora liderada pel Pell Marí, on els joves fan un campus de dia i estan en una barca i es tiren a l'aigua i veuen animals en directe i tenen grans experiències. Hem de crear una oferta d'activitats educatives marines a les Illes Balears i hi ha molt de camí per recórrer. I, per últim, enfortir els programes d'investigació i coneixement perquè sense una bona base científica no podrem protegir la mar Balear. Em salto totes aquestes diapositives i acabem amb unes dades de contacte. Ha estat un plaer parlar-vos de la mar Balear i si teniu alguna pregunta, comentari, queixa, felicitació, crítica constructiva, benvinguda serà, ens podeu escriure, aquí teniu les nostres dades, us convido que ens seguiu a les xarxes socials i que participeu activament d'aquest objectiu i d'aquesta idea que és fer de la mar d'Eivissa i de Formentera la més bonica de la Mediterrània, un referent a seguir per altres. Gràcies.